més del mateix, no? No hi ha hagut ni conciliació ni res de res. No, no, no hi ha hagut conciliació, principalment perquè no s'ha presentat ningú del club i per tant no hem pogut ni intentar buscar una solució, ni arribar a ningú acord ni res. Esperàveis aquest tipus de desenlace? Pues, bueno, era una possibilitat bastante grande que havíem valorat. Podia ser que no s'hi presentaven, així ha sigut. No té massa sentit quan ahir parles tu principalment en Miralles i et deia no, si avui aneu a cobrar, lo normal és que si això fora de veres avui s'haguera presentat en l'aval bancari o com a mínim en els diners vos haguera donat alguna cosa i haguera acabat el tema ahir, però ni això, no? Sí, lo que esperàvem és que, bueno, que tal i com nosaltres intentem buscar una solució per a tot el que està passant, pues que ell fes el mateix. Esperem que l'excusa sigui que ja mos han gastat els diners i que no li persis vindre. No? Si no és així, crec que no té ningú sentit el que ha fet. Teniu notícia d'algun company? Algú ha rebut algun copo? No, a hores d'ara no sabem res de ningú. No hi hagi problema, ningú res. Per tant, vos sentiu enganyats, no? Jo crec que és la paraula que definís la situació actual un altre cop per mirar. Sí, enganyats, decepcionats, perquè sí, tot el que venim a intentar fer així és intentar buscar una solució. Crec que tant ell com nosaltres a tots ens convé i bueno, pareix que no creu així. Diumenge no s'aixugarà. No, diumenge si no hi ha ninguna modificació, ninguna novetat en el tema dels pagaments, no sé si no hi haurà partit. I vosaltres, hasta cuándo vais a esperar? Quiero decir, hasta el viernes, por si él decide pagar el viernes, hasta el sábado incluso, o si no pagas ya es irremediable la huelga. Nosotros estamos abiertos a negociar y a recibir solución hasta 5 minutos antes del partido. Es cuando se puede desconvocar la huelga, solo simplemente con presentarse la huelga queda desconvocada. Y bueno, nosotros lo que queremos no es hacer huelga, cualquier huelga, es encontrar una solución a los problemas. Y es lo que intentamos, y ya está. Lo que está claro es que si se soluciona tiene que ser antes del partido, ¿no? Me refiero porque comentaban también compañeros de AFI que no iba a ir ni a Sí, va a ser, si tiene que ser antes, digo, 5 minutos antes del partido, o puede ser 2 horas. Me refiero que nosotros lo que queremos, te digo otra vez más, es buscar una solución, que esto se arregle, que compañeros y gente no siga pasándolo mal y sufriendo como lo están haciendo y ya está. Por eso pues estamos abiertos a negociar, a buscar una solución hasta el momento del partido. Bueno, diremos la posición de Miralles, no aparece nadie del club. ¿Vosotros no os vais a conformar con medias soluciones? Quiero decir, que aparezca mañana y os pague una mensualidad con la promesa de pagar la semana que viene. O sea, vosotros ahora ya lo que exigís son las 3 mensualidades. Nosotros lo que exigimos es lo que se nos debe. A día de hoy son 3 mensualidades y es lo que vamos a exigir. Promesas, llevamos ya 3 meses con promesas y bueno, no creo que no nos va a convencer con otra promesa más de cara a la semana que viene. ¿En cara que no se estuvo el partido del domingo, acudiré a Cáceres para ayudar a hacer más precios a la afición? Pues no sé, ahora mantengo 12 días, algo que habrán de valorar y pensar entre todos y bueno, ya notificaré en cas de fer qualsevol cosa. Aaron, l'any passat va ocorrer el mateix, va arribar un punt en què no va haver acord en l'acte de conciliació, però finalment els jugadors van desconvocar la huelga. Pot ocorrer el mateix o no? No, ja t'he dit que rotundament, si no hi ha ninguna modificació, ninguna novetat en el tema de pagaments, no s'hi disputarà el partit este fin de setmana. Una de les coses que ha de quedar clar és que aquí el roïn de la pel·lícula no sou vosaltres. Vull dir, queda clar que l'afició ha d'entendre que el que està faltant a dia d'avui a la veritat és Miralles i tal vegada Castellnou, però no els jugadors mai. No, per supost, nosaltres crec que venim demostrant ja molt de temps que estem implicats al màxim. Per supost que la huelga no és el nostre fi, és una conseqüència i d'alguna cosa que ha estat passant, no? Que per supost que no és culpa nostra. Nosaltres sí que hem realitzat el nostre treball, més bé o més malament ja serà just per dir cada un, però bueno, el que no està complint en la paraula és el president. Fiquem-nos en el diumenge, ocasió no sol partit, jugarà el següent partit, farà vaga un segon encontre i d'aquesta forma quedarà excluït la competició? Això és una cosa que s'hauria de pensar, s'hauria de valorar molt bé entre tota la plantilla i bueno, serà una cosa que se decidirà posteriorment, però bueno, no vull arribar a pensar en això, l'únic que espero és que d'ací al diumenge pugui haver una solució, que el president ja fiqui en contacte amb nosaltres i que se pugui arribar a un acord, no? per intentar arreglar la situació, que és el que volem. ¿Creéis que va a haber una solución? Pues ahora mismo, sinceramente, te diría que creo que no lo veo muy complicado. Si no se ha presentado aquí, no sé el motivo que será, pero creo que si él tuviera alguna solución, algo pensado ¿no? para ofrecernos, se hubiera aparecido por aquí y nos lo hubiera explicado, o por lo menos hubiera intentado llegar a un acuerdo con nosotros. Pero no ha sido así, no sé. La promesa de él es que hoy me ingresaré el dinero. Esperaremos a mañana a primera hora, si es verdad, pero ya te digo. Ahora mismo la plantilla, creo que la confianza que tiene con él no es mucha.
vista la situació, imagina que el que se pot exigir és la venda del club, no? Si ell no pot fer front als deutes i hi ha gent que vol comprar, lo normal és que hi vengui. Sí, nosaltres el que volem no és ni que se vengui ni que no se vengui, simplement que s'encontre una solució per la situació que estem passant, ja l'encontre ell o l'encontre Pepito, que és que, bueno, és d'on igual és, bueno, volem una solució per a la plantilla, per a l'aficionat, per al club, i si no la pot donar ell, pues sí que és l'ideal, seria que deixaré pas, no, per a que algú la pugui encontrar. Heu parlat de les institucions per a intentar elles mediar en a veure si podeu evitar la vaga? No han parlat amb ells, no s'han ficat en contacte tampoc amb nosaltres. No sé si tindran pensat fer en els pròxims dies, pròximes hores, però vaig dir que de moment no sabem res d'institucions. I de cara a l'afició, hi ha gent que pensa que vos equivoqueu al fer vaga, que li dic tot el dia? Bueno, sí que nosaltres també entenem que no és una situació gens agradable. I els primers que estem... creiem que no és el millor, diguem, de cara al públic, som nosaltres, no és el que volem. La vaga és una conseqüència d'uns impagaments, però no, diguem que nosaltres no, la causa és que no s'han fet les coses bé, que no s'ha gestionat bé, que Fernando Miralles no ens ha dit la veritat en moltes ocasions, ens sentim enganyats i per això fem el que fem. La situació de la plantilla, la veritat és que és límit i és molt trist. Veure com hi ha companys que no són d'ací, que tenen menys possibilitats a nivell d'ajudes familiars, que ho estan passant molt malament. No? Tenim, si un company té un problema, el tenim tota la plantilla i bueno, crec que estem defendent els nostres drets i ja està. Ara on és el cas de Lindo i Umarov. Han tingut una mica de sort, pareix que Mireles ha firmat la eixida del club, els dos se'n van, són dos menys per a completar alineacions, plantilles. És un exemple, no?, del que està ocorrent en el Castelló, que realment ho esteu passant molt malament. Sí. S'està passant malament, tant vosaltres ja sabeu com està la situació i bueno, ells dos no queden de fora i que la situació en casa greix un poc més, si pot ser. Han tingut la sort de poder llegir i bueno, pues és trist, per exemple, ahir veure l'entrenament i veure que només hi ha tres jugadors. No? Crec que la situació a la que s'ha arribat és lamentable, és trist, és vergonyós, és penós, no sé quin és l'adjectiu, i l'únic que volem és que se solucioni ja, perquè no pot continuar així. No. Vos arrepentiu d'haver apostat pel Castelló per continuar així allà pel mes d'agost-setembre? No crec que, no mateix, a nivell personal, no crec que, no m'arrepentiré ara mateix. M'arrepentiré en cas de que això al final se n'anés tot el garete, que espero que no sigui així. No. És el club de la nostra ciutat en el que hem estat molts anys i perquè estem pues, intentant lluitar, no, per a que continuï acabant. El gran estado lo representa el viaje más allá de la rueda del domingo y qué os han aconsejado. Bueno, con ellos ya hemos hablado muchas veces, nos asesoraron el tema sobre todo de lo que es papeleo de huelga, y luego la decisión es algo que tomamos nosotros y que ellos nos van a apoyar en lo que nosotros decidamos y ya está. El missatge dels exfutbolistes o companys de la temporada passada és clar. Creuen ells que se va cometre un error al no anar a la huelga i vos llancen el missatge de que enguany sí que aneu, no? Que pot ser la solució. Bueno, sí, la situació és molt pareguda, però crec que no és igual que la temporada passada. Un club en segona B té moltes més possibilitats a nivell econòmic, a nivell de venda, a nivell de tot, que un club en tercera. Els salaris tampoc no són els mateixos. L'any passat la gent cobra prou més diners que enguany. En la categoria i se nota, i per això la situació d'enguany és molt més complicada que la de l'any passat. Hi ha companys que estan, algun company que està treballant per les preus per a poder mantindre, companys que han hagut de deixar un pis gratuït perquè si no tenia possibilitat, i bueno, la situació és molt més greu que l'any passat. Li recomanareu a l'afició que vagi el diumenge? El que li recomanem a l'afició és que ens apoye, no? que estiguen nosaltres, perquè bueno, som els que nosaltres i ells som els únics que som el Castelló mateixa, no? La plantilla treballadors i afició és el que és el Club Esportiu Castelló desgraciadament a dia d'avui, i el que demanem és el suport i la comprensió de tots.